Sagrera és la festa per antonomàcia de Perafita, és la festa per excel·lència, la que ens identifica. Crec que si tu sents el nom de Candelera ja l'associes a Perafita, i crec que és una festa que ens va molt bé perquè ens retrobem la gent que ens estimem aquest poble, no? Gent que havia nascut aquí, gent que potser hi havia estat una temporada, amics, etc. Jo penso que la gent hauria de viure aquesta festa almenys una vegada a la seva vida, perquè amb els anys ja ha esdevingut una tradició de Perafita, la Candelera. I a més no és la típica dels tònics de Manlleu o els tònics de Santa Eugènia, no, és la Candelera de Perafita, no? Que ja té un nom diferent, a més. I és una festa que jo penso que la gaudeixes tant sent un genet des de dins com sent un espectador. Perquè jo recordo que no va ser fins als 13 o 14 anys que vaig començar a viure-la com a genet, però fent-ho d'espectadora, la vivia amb la mateixa il·lusió que ho faig ara actualment, no? Perquè ja des del principi ja estaves, al principi del dia, darrere els carros, a darrere els cavalls, a veure quin carro m'enfilo, i a la tarda les curses, no? I a més jo penso que també és una manera de conèixer... Ui! De conèixer la cultura local, els negocis, el poble, la seva gent. Llavors, no sé, jo penso que això s'ha de viure almenys una vegada a la vida i això. Crec que algú de fora hauria de viure la Candelera perquè Perafita segurament és un dels pobles més petits que organitza una festa de l'estil d'aquestes dels Tres Tombs, per l'entorn que tenim, pels paisatges del voltant i després, per exemple, per les curses, perquè hi ha molts municipis que fan la festa dels Tres Tombs, però que després a la tarda fa 5 curses n'hi ha molt pocs. I crec que això és un atractiu que tenim aquí a Perafita que és important que el tinguem i que l'hauríem de valorar potser més del que el valorem.